I Álvaro. Jo soc la mare Cabreta i aquests són els meus fills. La més gran, la mitjana i el més petit. Hi ha un llop per aquí cerca i el bo fa coses dolentes. Sabeu on està? A on? Jo no el veig. Per saber quan el vaig a pasturar. Quan vingui, us posaré la modela per aquí de baix perquè sabeu que soc jo i us diré: obriu, cabreta, que vinc de pasturar amb les mamelles llenes per donar-vos de mamar. D'acord, mare. Adéu. Ets la mare? No, no ets la mare, perquè tens la veu molt greu. Ets la mare? No, ensenya'ns la poteta. No! Ensenya la poteta negra. Obriu-me, cabretes, que vinc a pasturar a les mamelletes plenes per donar-vos de mamar. Ensenya'ns la pota. Ets la mare. És la mare. Obre. Hola, cabretes!